Ara sí que arriba el moment de presentar l'últim espectacle de la Diada 2012. Amb tots vostès, la tècnica i la Junta. Margeners Airlines informa que per manca de passatgers ens veiem obligats a endarrerir el vol fins al segon avió. Gràcies. Senyors i senyores, benvinguts a Margeners Airlines, on la seguretat és el primer. Per tant, esteu atents a les següents indicacions. Abans de començar el viatge, sisplau, apreteu-vos bé la faixa i llegueu-vos bé els mocadors. Per la vostra seguretat, sapigueu que sota el seient trobareu els cascos d'enxaneta, acotxador i dosos. I degut a la nova normativa, també disposeu de protectors bucal proporcionats per la coordinadora de línies aèries. Recordem que en cas de caiguda no us preocupeu. Disposem de 2 cordons de mollet i 7 de res. Atents, l'avió està a punt d'enlairar-se. Deixeu els cigarrets i contraforts, primeres, segones, terceres, agulles dins, crosses, primer lateral, primer maimà, segon lateral, segon maimà i, sisplau, tanquem pinya. Gràcies per la vostra atenció i fins a la descarregada. Bona tarda, margeners. Avui és dia 10 de novembre de 2012. Són les 19:32, fa una temperatura de 12 graus i estem a una alçada de 8 pisos. Us parla el comandant Ripe. És un honor tenir-vos com a passatgers en el meu darrer vol abans de jubilar-me. Us estareu preguntant per a què us he convocat a tota la junta i tècnica. Doncs bé, ja fa temps que veig necessari un canvi d'aires. La farola està molt bé, però ja que som una colla de concurs i competitiva, necessitem un nou crit de guerra per combatre l'enemic i per això he decidit portar-vos a una illa exòtica i paradisíaca per a que feu intercanvis culturals i aconseguiu una pau interior i un nou cant de motivació per portar-lo a totes les places. Us informo que totes les despeses del viatge han estat patrocinades pel torneig intercasteller d'aquest any. Gràcies i que tingueu un bon vol. Mesos més tard i a pocs dies
de l'Assemblea General, després d'un entrenament, la Junta i la tècnica han assolit els seus objectius i estan a punt de vèncer o seduir a qualsevol enemic en qualsevol plaça.
amb nosaltres en el viatge en destinació a la propera temporada. Benvinguts a la nostra illa paradisíaca. Ballarem tots junts, tothom bé! Molt bé, les males s'hi posen, Tanquem. A veure, recordem que a les 9:30, a partir de les 9:30 haurien d'arribar al local. Sí, pels que arriben al següent autobús a les 10 com a molt. D'acord? Si no, menjarem fred. Avui manem nosaltres. No em donarà lloc? Vinga, benvinguts.